amb banderes en aquestes manifestacions. Al final d'aquestes manifestacions, i després també en altres casos aïllats, s'hi afegeixen grups... Eh ultres, no si no, feixistes, banderes preconstitucionals, eh, que ataquen aquestes manifestacions. Senyora Rimades, vostè se senten còmodes amb aquests elements en les seves manifestacions? I sí, no estan a les nostres manifestacions. Sí, però venen, senyora Rimades. Mirei, jo li poso l'exemple. I sempre hi ha i sempre hi ha incidents al final. Li pregunto una mica, vostè sempre com manejan? Sí, jo ho sento, però jo el que no puc permetre és que des de la televisió pública de Catalunya es vulgui donar una imatge que les manifestacions independentistes són absolutament pacífiques i democràtiques i les que no són independentistes no ho són, no, no, perquè li posaré un exemple. Hem fet dos programes especials sí. de 4 o 5 hores retransmetent aquestes manifestacions a les quals parlem, i li he dit que han estat jo... manifestacions exemplars en tot el seu recorregut, però al final, al final bueno, Suposo que, que serà el mateix això. que li va passar a vostè quan va veure la manifestació independentista de l'11 de setembre, quan es van cremar les banderes de França i les banderes d'Espanya, amb encaputxats. Suposo que serà el mateix.